es que la idea de esta jornada es intentar también inculcar a las niñas que se puede jugar a fútbol, porque vienen jugadoras que ya están en equipos y también niñas que nunca han practicado fútbol o que lo hacen en el cole pero no están en equipos federados, así que realmente es un éxito, es tercer año que lo hacemos, cada vez vienen más niñas, así que la valoración es súper positiva. Bueno, ja fa temps que vinc aquí a aquestes trobades i és un dia per aprofitar per, bueno, a part d'entrenar, doncs per conèixer altra gent y jugo amb el Manresa. Y es un día para pasarse bien. Bueno, es el primer año que participo y me ha parecido muy guay. No sé, porque conoces a gente y haces lo que más te gusta. Bé, em sembla molt bé, a més que el futbol femení vagi creixent cada dia, no? Que doni gust veure tantes nenes jugant a futbol, no? Que potser és un esport minoritari a nivell femení i que em sembla fantàstica que puguin gaudir d'un dia com aquest, i tant. Molt bé, jo penso que ja aquest tercer any la cosa està molt més consolidada, la gent sap molt més on va. Les nenes que estan ja jugant amb algun equip estan contentes de poder venir, de poder-se trobar totes i fer aquesta estada, però el més important, el més maco que veiem és que aquestes nenes que normalment no juguen a futbol enlloc, que no tenen equip perquè són nenes, perquè no acaben de tenir clar, i aquí tenen l'oportunitat de poder practicar futbol, veure que és possible entrar en un equip i que, tot i ser nena, el futbol és un esport que els hi pot fer viure unes emocions molt agradables a la vida.